Avui farem un postre de maduixots semblant a una mousse però sense ou. Necessitem maduixots, llet d'ametlla, sucre morè, vainilla, agar-agar i mitja llimona. Esbandim les maduixes i traiem les fulletes i les tallem a trossos petits. Les triturem bé amb el sucre i colem aquest puré. Posem la llet d'ametlla al foc i afegim l'agar-agar. Ho fem bullir 2 minuts a foc moderat, remenant sempre. Afegim la vainilla i el puré de maduixots. Ho fem bullir 1 minut, remenant sempre, també amb el foc moderat. Ho distribuïm en recipients individuals i ho deixem refredar. Posem un mínim de 4 hores a la nevera. Per fer el coulis, esbandim i tallem a trossos petits els 250 grams restants de maduixots. Els posem en una paella i afegim 80 grams de sucre i el suc de mitja llimona i ho deixem macerar uns 15 minuts. Ho fem coure a foc suau uns 10 minuts. Ho aixafem, ho colem i el deixem refredar i després ho posem a la nevera. A l'hora de servir afegim el coulis per sobre de la mousse. Ho podem servir amb unes fulletes de menta. Ja em direu si us agrada la recepta, molt bon profit i fins aviat!